Salutaciones desde el pabellón municipal de Benetússer en este encuentro que va a disputarse entre la Alcúdia y el Benetússer correspondiente a la final de la Copa Federación de Balonmano Femení en equipos de segunda división nacional. Por parte de el conjunto de la Ribera formada en Carmina Ana, Eva Belém, Sara, Beatriz, Montserrat, Bea Andrea, Cristina Rumbau, Cristina Noé, Núria Magarán, que estará en la banqueta pero no va a jugar, Ana, Laura, Celia y Raquel. Y por parte del conjunto local va a hacer en Carol Mar, Carla Ana, Lara, Raquel María, Cande, Carol, Inés, María, Sara, Carmen y Patri. Y contemen en la presencia en este encuentro que estará así en compañía de nosotros cuando puja el primer gol al marcador por parte del conjunto local, por parte del Benetússer, en un chaval que es periodista fedor que está entre nosotros, como es Xavi Cucarella. ¿Qué tal? Hola, buen día Pascual, buen día a todos los amantes del balonmano. Pues hoy habrá una bonica final entre dos partidos, un Alcúdia de balonmano que está acostumbrado a lluitar siempre por la Lliga y por intentar puchar a plata, y un Canyamelar también un buen equipo, y además hoy que contan refuerzos del seu primer equipo de División de Honor, y veremos un partido muy, muy duro y muy interesante, muy bonito para todos. Uno cuenta en jugadores del primer equipo y el otro en huit baixes, que es, sí. Es muy, muy complicado. Així no és. El Alcúdia ve amb moltes baixes hoy. Y damunt son baixes conegudes per nosaltres, porque la semana pasada les vaig tindre en Tarragona jugant un triangular contra el nostre equip, y la baixa més significativa es la de Núria Magraner, que l'any passat estava a División d'Honor precisament amb el València Canyamelar, y avui no pot jugar porque es va fer un esguince en el partit contra nosaltres, y es una auténtica baixa para l'Alcúdia. Sí, sí, Ivana, Celia, Núria Magraner, moltes jugadores que s'han quedat en sense estar en este encontre que posarà el punt i final a la temporada, i és sempre tancar la temporada guanyant un títol, no? Home, després de tot l'any peleant, després, bueno, ara un bon moviment de l'equip de l'Alcúdia, i que acaben este penal, a veure si aconsegueixen el primer gol i empaten. I empatem. Bueno, pues ahí va. De les dos germanes, Bea va a intentar hacer el 1-1 en el marcador, el primer gol para las alcudianes. Pues Bea, este que tienen que aguantar la columna vertebral, pues Bea, Cristina, Noé, que son jugadores, Eva Piera, que son jugadores que son las que están más tiempo en el equipo, los veteranos que tienen que aguantar todo lo que venga de este equipo de Benetússer, que no será poquet. No, no. Y como estábamos diciendo antes del penal, Pascual, acabar la temporada, te quedes un poquito en el disgust de que no han fet la fase este any per intentar pujar la plata, pero acabar la temporada en una final siempre es una bonica forma de acabarla, y Messi es para guanyar, claro. Pues en la Lliga regular fer un altre penal. Y ahora tarjeta groga y set mientras. A veure, perquè Carmina, la portera d'Enguera, que és una bona portera, està dorsal número 16, a veure si para el penal. El llançament, Sara, a punt d'està de parar. 2-1 al marcador. L'havia encertat molt bé el llançament, però anava molt fort i al final no ha pogut fer-se en ell. Bueno, com veiem, els dos equipos, Joan ve a balonmanos, dos penaltis venen de dos moviments molt bé entre la seva primera línia, en encreuaments, i acabes tirant-te soles, i o tiro, o si te toquen ja en llançament, doncs és 7 metres. Ahí estava lluitant Eva Piera. Circula el valor, Bea. També la baixa de Bea a la calle, també és molt important. Sí, sí. Junta Núria Magraner. Núria Magraner, que estava en un bon estat de forma. Ahí està, que entra hasta la cuina. Sí, molt bé, molt bé. Beatriz Rumbau, i posa els dos gols que n'hi ha al marcador, els dos és la Marcatella. Ella. És una jugadora que també està en la Lliga regular, està molt bé. Sí, una jugadora que sap el que és jugar a balonmano. Porta uns quants anys ja seguint això, el que diem, no? Seguint els pesos pesats de l'equip i de tirant de casta, de coratge, com ara, no? I penetrant, tot i que no és una jugadora alta ni una jugadora, però que entra hasta dins, i ara, impressionant el gol. Sí.
el gol de Sara, que acaba de fer un llançament des de fora, des dels 9 metres. I bueno, el 3-2, el Canyamelar de moment és el que porta un poquiniu la iniciativa i que va manant en el marcador. És normal, no, Xavier? Sí, és el que diem. Hi ha un poc de diferència d'un equip a l'altre, no perquè, però uno té moltes baixes, o no és igual un equip que té bons reforços o l'altre que està un poc més mermat, no? Correcte, és el que diem. Són dos equips de la part alta de la Lliga que se coneixen molt bé, però com estàvem dient, el Benetússer, el Canyamelar Benetússer, bé, amb la portera, amb Carol, que ve de Divisió d'Honor, i porta dos jugadors més també de reforç de Divisió d'Honor, i això és un altre ritme de xoc, és un altre ritme de competició, i en teoria avui haurien de marcar la diferència entre este puntet a favor d'elles i el punt en contra de l'Alcúdia, de les lesions de tantes jugadores. Sí. Però jo estic segur que no... O sigui, no se van a passejar, que el partit serà molt dur i molt intens i fins al final no anem a saber qui se l'emporta. I van anar a jugar, però està de viatge també, Ivana. Cèlia, que està molt toqueta físicament, però era un bou en el pivot, aguantava tot el que li tirem. I tampoc pot estar en esta final, però segur que vos veu a través de les càmeres de Ribera Televisió, Horta Televisió i València Televisió. Segur que vos veu la bona de Cèlia i des d'ací que s'anime i gràcies per el que ha donat el balonmano de la comunitat valenciana, aquesta jugadora que per motius físics ha hagut de deixar el balonmano. Jugant ara el conjunt de la Ribera, Eva Piera, la de l'Alcúdia. Ahí juga Beatriz, Bea, i a falta. La defensa del Benetús era una defensa molt dura, molt ben tancaeta, molt compacta, ajudant-se totes, i està costant-li molt a l'Alcúdia. L'Alcúdia que té un xoc prou individual, de sempre, i li costarà, conforme vagin passant en minuts, cada volta li costarà més. Si la defensa continua ferma i continua treballant bé, li costarà cada volta més a l'Alcúdia, entrar a tirar. La defensa del Benetusser sap a qui té que marcar. Sí, també ara hem vist, damunt ho tenen molt ben treballat, aquests equips, ara hem vist que l'extrem se'n venia a doble i immediatament l'extrem ha eixit a fer una mixta de Vapiera per a deixar que això, sense mitja pista a l'Alcúdia i que tinguem poc de xoc, poc de moviment de valor. Anem a veure com ho solucionen. En doble pivot continua Cristina i a veure com acaba l'Alcúdia a Estatxuà. Ventanava a rebre ahir la jugadora de l'Alcúdia, ha sigut objecte de falta. Molt bona, molt bona. La veritat és que al final el que diem, el jugant en doble pivot i ha acabat així, en un moviment molt bo de Cristina Rumbau i el passe a la seva companya per acabar, bueno, portant un moment de l'empat. De moment, mentre no se'n vagin per davant en molts gols per al marcador, sempre està el partit obert. Sí, el partit està molt emocionant, gol a un costat, gol a l'altre, i de moment les dos, doncs això, demostrant que volen emportar-se el partit. A punt d'estat ara de robar l'Alcúdia, i així el contraatac, que és una de les grans bases que té aquest equip. Aquest equip, sobretot, el que té són els contraatacs, i així de ràpides, i ahir això guanya molts dels partits. I mira, ho acabem de dir, i ahir així el passe no ha sigut bo, però... El passe no ha sigut bo, però ho acabem de dir, i això, recuperació. Bueno, ara un poquet de pressa, que s'haurà posat per davant, perquè la jugada és clara. Correcte, ho hem vist, al final una recuperació, rapidesa, pujant, i al final, doncs mira, a voltes les presses és el que te porten, no? Te porten a un mal passe, i una llàstima, perquè era el primer moment per posar-nos per davant. Sí, sí. I si el pots per davant, doncs l'equip creu que pot estar ahí, no? Exacte, de moment... De moment, moralment... Bueno... Ja s'acaba lo de posar-nos per davant. Nou llançament de Candy, també des de 9 metres en apoyo. Vista Maria. Candy, que és una de les jugadores que ve del Divisió d'Honor, també. I, doncs això, marca la diferència, no? El que estem comentant, i ara s'ha vist, no? Tenia que resoldre pel seu equip i ha resolt. Són les jugadores que marquen la diferència, en moments puntuals. Ahí està Eva Piera, també, que quan llança el braç també té bon tir. La de l'Alcúdia, que posa l'empat a 4 en els primers 21 minuts.
Més emoció impossible, Xavi. Sí, el que estàvem dient. Els dos equips, de moment, estan donant-ho tot. Acabàvem de veure un gol antes de Cande molt bo i ara va Piera, s'ha alçat també des de 9 metres, ha fet un molt bon llançament. I bueno, de moment l'Alcúdia està ahí i intentarà, el que diem, si hasta el final ho va pelear. 4-4, 10 minuts de partit, els equips estan marcant també, no hi ha moltes pèrdues, que això és bo perquè fa un balonmano vistós, un balonmano ràpid, i de moment estem veient una molt bona final. I la parella d'àrbitres bé, no? Sí, de moment tampoc ha vingut cap acció. Mira, ahí tenim l'Alcúdia una altra volta, el que diem, eh? Les eixides al contraatac. Bueno, ara s'ha enganyat, s'ha equivocat ara, volia fer una vaselina. Ja que tirar a matar. Sí. Conforme està un equip i l'altre, quan té l'ocasió l'Alcúdia no la té que fallar, perquè l'altre portera no te la va fallar. Exacte. Ho estàvem dient, acabem de passar una, el que tu dius, quan tens oportunitats així has d'aprofitar-les, perquè després les pots pagar molt, molt cares. I dos, el que diem, l'Alcúdia, a veure un moment, ahí està. Com no, no ha fallat ara. Raquel. I torna a posar per davant del Canyamelar. Dos atacs seguits que l'Alcúdia podia haver-se posat per davant. Sí. El que diem, dos atacs en contraatacs de l'Alcúdia, que és el seu punt fort, eh? Les eixides ràpides de valor. Sí. La llàstima que ha fallat les dos, una per un pas i ara està, pues, s'ha equivocat en el llançament i ja està, que no... Tampoc passa res, no? Al final, falla el que tira. Bueno, un altre atac per a poder-se augmentar l'avantatge. Bé, està ara recuperant les dues germanes, Rombau, Bea i Cristina. A veure si entra en acció també Noé, que Noé és una bona jugadora, adossat número 21 de l'Alcúdia, i té que entrar ja en el partit. Eva Piera. Joan Pera. Bea. Cristina, que vol anar-se, que bé. Volia jugar ahir. I Anna ha sigut agafada de la camiseta. Joan, una i altra vegada circular, que bé. Que bé ha estat. Molt bé, molt bé. La veritat és que moviment molt bo ara de l'Alcúdia en atac. Moviment de Celia també, fijant a la seva defensora. I en l'últim moment deixa passar el pivot, que l'ha deixat a soles. I el que diguem, continua la igualtat i el partit molt bonico, Pasqual, un partit molt bonico. Jugar és perfecte, jugar d'entrenament, eh? Sí, sí, és que se coneixen molt, ja s'han jugat ja també molt de temps juntes, i el que diguem, bueno, intentava eixir novament l'Alcúdia de contraatac, al final el Benetusser aconsegueix recuperar la pilota, i el que diguem, estem veient molt bon balonmano, que ahí està, que és la millor forma d'acabar la temporada. Doncs ara de nou marca per el Benetusser, 6-5, però l'important és que estan competint i sempre estan ahí en el marcador, un a dalt, un a baix, i això és molt important. Ja hi portem 10 minuts d'esta primera part, bueno, 18 minuts. Sí, ara comença l'Alcúdia a moure ja també la banqueta, i girar Sara a la pista, i ara venen 2 minuts molt importants, Pasqual, que com diguem els entrenadors, estos moments són els que poden fer guanyar o perdre un partit, està l'Alcúdia, queda molt, però està l'Alcúdia en una xora menys i ara seria el moment del Benetusser d'intentar posar una distància en el marcador ja de 2-3 gols i dominar-la en contra. I l'Alcúdia que no passa el que passa. Correcte, l'Alcúdia ara té que fer... Mira, veus, anava a dir atacs llargs, ha perdut el primer i això és el que... Així ve el perill ara. Així ve el perill ara, una menys, i les preses poden fer que el Benetusser se'n vagi i costaria molt d'alçar això. És que no pots perdre el valor perquè saps que tens una jugadora menys en el camp, sinó tot el contrari. Tens que estar ben centrat en el que fas. Anem a veure si el conjunt d'Eduardo Escartí, l'entrenador de l'Alcúdia, avança un poc mentre entra totes les jugadores. Un altre valor perdut. Sí, és... Un altre atac. A veure ara com acaba el contraatac pujat per el Benetusser. Ei, a punt d'estar d'anar-se'n i al final, ahí està. Que acaba en gol. Ahí està el gol. El gol de Maria, el que diem, la xora que ve de dalt, que ve de Lliga Superior, que ve de Divisió d'Honor. I el que diem, Pasqual, 2 minuts en una menys, que no se'n vagin, és l'objectiu, 8-5. Acabem d'obrir la distància 3. 3. I com te comentava, els entrenadors, nosaltres en el Tarragona, per exemple, en les xiques, ho tenim molt clar. En partits igualats,
les expulsions d'un minut són les que te van a fer que t'emportes el partit o no. Si tu saps jugar-les, saps guanyar-les, perquè si tens 3 en un partit, a un golet, dos golets cada una són 6 gols després de diferència. Sí, sí. I això costa, això costa. Està, la defensa del Benetús és molt bé, està pressionant a Piera, està no deixant que ells es juguen. Oh, cuidao, la balona que s'emporta sense voler. Sí. Maria en el llançament. Baixar cau. En el llançament de Sara, cuidao. Esperem que no siga res i que puga estar en la pista en un momentet. La jugadora del Veretusse. Tu saps que tots els que hem jugat a balonmano sabem, no? Que molta gent quan us diu els cops que vos pegueu, no? I diu, ja, però com estàs en tensió, no el notes. Després, quan s'aixale, ja el notarà. Però en aquest moment notes el col, però no notes el no te fa el mal este. Mira, nova pèrdua, 3 pèrdues de valor seguides de l'Alcúdia i cuidado, ei, això ha sigut a punt d'estar de parar el temps i l'haver expulsat també, eh? Si para i la Chua, eren 2 minuts tranquil·lament. Falta en atac, menos mal perquè ja estava... Menos mal perquè estava el Benetús en una altra volta. No para de protestar Eduardo Escartí perquè parece que no li ha agradat ara la falta que ha xiulat a Pau Pons. Doncs ja estan les jugadores, el 7, en el camp. I ahir no tenen que perdre, tenen que assegurar el pas i no perdre. Sí, han hagut un momenteig, que han vingut també per l'expulsió que comentàvem, un momenteig ara de nerviosisme en l'Alcúdia, i tenen que tranquil·litzar-se i tenen que tornar a jugar poquet a poquet, com ho han fet fins ara, perquè estaven jugant molt bé, i això és la clau per a seguir dins del partit i intentar apropar-se en el marcador ara. La parada de la portera. Ara de Carol. De Carol, una bona portera també. Sí, el que diem ve del primer equip i això es nota. Sí, en la tranquil·litat que enfronta un partit d'estos. Bueno, ataca el Benetusser per intentar continuar obrint aquesta diferència en el marcador. Una diferència que ja seria important si aconseguís ficar el 9-5. I ahí està. Molt bé la transició de la primera línia. Movients entre elles i al final un pas al pivot per posar el 9-5 al marcador. Pasqual, 15 minuts. Sí. I Eduardo Escartí té que demanar temps mort, perquè se li va. Se li va. Si li sembla que va augmentar el marcador, serà molt difícil, eh? Això era el moment de demanar temps, de que les jugadores se tranquil·litzaren, de dir-los que tranquil·les, que el partit és molt llarg, que queda molt de temps, i això en balonmano és una diferència que pots remuntar tranquil·lament, però no pots deixar que te se'n vagi més gran. En 2 minuts tontos que tinc, que se'n vagi una jugadora, una excursió, pots fer el mateix que ell està fent. Exacte, igual que ell se n'ha anat, tu pots apropar-te i tornar a estar dins del partit, però sí, era moment, l'Alcúdia estava passant moments de moltes pèrdues de valor, moments de nervi, no estava atacant igual de clar que abans, i bueno, i ara... Més que dir qualsevol tàctica de com afrontar el partit, el que tens que tranquil·litzar les jugadores i donar-los la confiança que elles poden i seguir endavant, seguir igual que han començat aquest encontre, aquesta final. Pues per a tots és un plaer escoltar un home així en la cabina microfònica de Ribera Televisió, Horta Televisió i València, un home expert com Xavi Cucarella, que ha estat mitja vida o quasi tota dins del balonmano i que avui us acompanya així, fet els comentaris tècnics de lo que és este encontre entre l'Alcúdia i el Benetusser. De moment, pues 9-5, a falta de 14 minuts per a que això acabi en la seva primera part. I va entrar Eva Piera per a Bea, obrir com sempre. Ataque. Bueno, i ha intentat treure el Benetusser la falta en atac, jo així ha estat, el següent àrbit l'haver pogut pitar perfectament i bueno, de moment ha donat golpe, està bé perquè continua l'Alcúdia en possessió de la pilota, llavors a veure si aconseguim marcar, que ara porta ja uns 6-7 minuts sense fer un gol i seria important trencar aquesta ratxa negativa, per el que diem, perquè no se'n vagin més i tornar a tranquil·litzar-te un poc dins de la pista. Sí. L'Alcúdia va donar-ho tot en el camp, això que no tinga ningú dubte. Anem a veure Sara,
Molt bé, llançament de Sara. S'havia jugat dos llançaments anteriorment i este últim per fi li ha entrat i trenca, no? Trenca la dinàmica esta que tenia, que hem comentat diverses voltes, que tenia l'Alcúdia. Fos el 9-6 i bueno, a veure si ens tranquil·licem i continua el partit, no? Continua esta final igualar i tenim partit hasta el final. S'ha necessit un poc l'Alcúdia del partit, Xavi. És la meva opinió en l'exclusió de la jugadora de l'Alcúdia. Per supost, o sigui, clar, per supost, Pasqual. El que diem, una exclusió n'hi ha que saber jugar-la molt tranquil perquè l'altre equip no pugui aprofitar-ho. I l'Alcúdia no sap jugar-lo. I l'Alcúdia s'ha posat nerviosa. L'altre equip, immediatament, ha pressionat molt més a les jugadores, en defensa ha eixit, ha intentat recuperar la pilota, i ho ha aconseguit. Valors ràpids, contraatacs, i l'Alcúdia s'ha posat nerviós. A veure ara, cuidado perquè pot tornar a dos, si ara marcada l'Alcúdia està atacant per aconseguir el 9-7, i se torna a posar dins del marcador i dins del partit. Seria important que marcara, com diu Xavi, en este atac el conjunt de la Ribera. Llavors, Eva Piera que llança des dalt. Una jugadora que té bon braç. Sí, ha tirat un poc i ho força perquè venia del contacte amb la defensora i això ha fet que el llançament no fora bo, se n'anarà per dalt de la porteria. Però bueno, l'Alcúdia torna a ser un poc i elles, tornen a ser elles en atac, tornen a ser elles en defensa, i això vol dir que n'hi ha partit. Sí. Molt bé, ara, Carmina. Molt bé, Carmina. I a veure este contraatac, si per fi poden acabar una eixida ràpida, un contraatac, que ja la frena molt bé el Benetusser, i atac posicional per a l'Alcúdia. Bueno, tornem a tindre l'oportunitat d'ixe 9-7, esperat. Volarem a veure si és... Una altra vegada més, el tir d'Eva Piera. Hi ha que dir que l'Alcúdia porta 6 jugadores del filial. El filial juga en provincial. Pues, lo que diem, no? Una porta 3 jugadores del divisió d'honor del seu primer equip, l'altra 6 del filial. Esa és la diferència, Xavi. Però, bueno... Però estos partits són per això, la Copa és per això, Pasqual, per a que li donis 10 minuts a les teues jugadores del filial o que proves jugadores noves de cara a la temporada que ve. I això ha de ser per anar veient l'equip de cara a l'any que ve, com el tens... I hi ha que fer un projecte a llarg plaç. Correcte, i que les jugadores vagin agarrant minuts, vagin agarrant confiança, se coneguen les noves... I tu comences la pretemporada ja amb un rodatge dins de l'equip, que no comences des de zero a finals d'agost. De moment estan competint bé en esta final, que és el més important. Jugant ara el Benetusser, 9-6, aquest és el marcador. Portem uns minuters que no ha marcat, no ha aconseguit marcar ninguna de les dues. Ningú dels dos equips estan banyats ara a punt. Ahir Anna no ha pogut pensar en el valor i ha fet falta. Una altra vegada més, golpe a favor del Benetusser. I Ximo Fillol, que és el dia que molta tranquil·litat i que no es posaran nervioses, no van a posar-se nervioses les xiques del Benetusser. Així ja m'ha de robar ahir. Continua la posició del valor per a... És molt fàcil que acabi tirant Maria, perquè ara han alçat la mà de passius, li quedaran... En el moment en què encén la mà, el Benetusser ha de tirar antes de fer 6 passes, i ahí està Maria, el que diem. És la jugadora que porta el pes de l'equip i és la que tenia que acabar tirant. Davant d'un passius on has d'acabar tirant, doncs... Com a defensor, en este cas, ho saps, no? Qui és la que pot tirar i a la que n'hi ha que tindre en compte, i així ha sigut. Maria és la que ha acabat alçant-se i fent el llançament d'este que se li ha anat fora. Continuem, 9-6, 5 minuts i sense gols. Vale. Això va per l'Alcúdia, perquè havia perdut un poc i ni el partit. I ahí està... El gol que tu demanais, el gol que tu demanais. El 9-7. Xavi volia deixar que reduïra 2 gols la diferència. Així és, 9-7.
Sí, perquè en balonmano és molt important que no te se'n vagin de més de 3 gols, val? Tot el que siga per baix de 3 gols, 2, 3 gols, tu estàs dins del partit. Saps que un contraatac i un atac tens a l'altre equip en l'empat en seguida. Molt bona parada també molt bona, Carmina. De Carmina. I bueno, continua l'Alcúdia intentant això, reduir aquesta distància encara a un. Bueno, ahí ya... Pues veus, Pasqual, el que diem, la diferència de 2 gols, ara en un contraatac haver pogut acabar, estàs dins del partit, saps que en 2 xuaes tens a l'altre equip damunt. I és molt important el que diem, mantindre aquesta diferència i que no te se'n vagin de més de 3. No, perquè tu mateixa, quan, si te'n vas molt, dius, això ja no ho podem superar i baixes un poquet els braços. Mentre també... estigui en esquina, estaràs competint. Exacte, anímicament també, anímicament també. Sí. Bueno. Ara, una imprecisió, una pèrdua de valor. Estan havent poquetes pèrdues en el partit i és símptoma de que el partit és un partit bon, entre dos equips que saben jugar a balonmano molt bé i que sobretot estan molt, molt clavades, molt intenses i molt clavades per a aquesta final. Els dos se volen emportar la final i, com diguem, estem veient un bon partit. Ara sí que en minut ja pesen i els equips els està costant molt més. Des de l'Alcúdia, Pere. Bueno. Molt bon llançament. Com ha posat el baló? El palo no estava a la portera. Molt bon llançament de Sara, molt bon llançament de Sara, després de l'encreuament. I li feia falta al Benetusser, portava quasi 10 minuts sense marcar, li feia falta també al Benetusser un gol. Bueno, el que diguem, continua 10 a 7, falta a 5 minuts per al final d'esta primera part. I tot en l'aire, tot en l'aire. Seguix jugant l'Alcúdia per intentar el 10 a 8, intentar, el que diguem, estar dins del partit. Ara sí que no li ha entrat el gol a Sara. I Sara té bon braç, eh? Havia fet els 2 gols últims, els havia fet ella de llançament. Mira. I bueno... Ara ha sigut Cande, la que... Sí, acaba d'eixir a la pista i ha aprofitat que està fresqueta per fer este contraatac i tornar a posar el Benetusser 4 dalt. I targeta groga, Cristina. No sé per què, no? Si haurà protestat. S'han portat... Que bonico és el balonmano. En tot el contacte que n'hi ha, però després te donen la mà, continues jugant i saps que si jugues a això, saps el que n'hi ha. Saps que vas a caure i que te vas a emportar cols per dos costats. Però també és més sa, no? És un contacte molt sa, exacte. N'hi ha molts pocs equips o molts pocs jugadors que juguen a balonmano i vaig anar un contacte a fer mal. Això és un esport dur i... Jo no n'he vist cap, jo. Per això, i tens que anar de bones perquè si no se podria fer molt de mal la gent. N'hi ha que tindre molt de cabet en això, no? En el tipus de contacte. A voltes es fan mal perquè ve una jugada desgraciada que no pot fugir, però no perquè sigui intencionat. Pues sí, no? És com el rugby, no? Són esports de molt de contacte físic i n'hi ha que ser molt net, n'hi ha que ser un jugador molt net perquè si no, no acabaria ningú el partit. No, segur que no. Bueno, passen els minuts. 11-7. De 4, guanyada. Havíem vist un 1 contra 1 de Cristina Rumbau per l'extrem molt bo. Que havia... Sí, el llançament, la llàstima és que el llançament s'havia anat al pal. Mira, ve l'eixida una altra volta de l'Alcúdia en contraatac, el seu gran pum fort, i ara sí. Ara sí. Ara sí que... Tris Rumbau, la que posa 8-11, de 3. Ara sí que l'ha sabut aprofitar, així els dos primers que havien intentat que l'havien fallat. És el gran punt de l'Alcúdia, és el seu fort, els contraatacs, les eixides ràpides, que fins ara no havia fet moltes, però aniran apareguent en el partit. Nosaltres l'altre dia, el diumenge passat, que jugaren contra elles, la primera part, si volen anar al marcador, va ser contraatacs, i els ho vaig dir a les jugadores, vaig dir, senyoretes, si ho sabeu, esteu avisades, el que no podem deixar, no les podem deixar córrer, perquè mentre no les deixem córrer estarem en el partit. I és el que té aquest equip, que corren molt. Són molts anys, però continuen corregant igual. I damunt són molt efectives les que corren. Sí, sí. Perquè tu pots córrer un dia, arribar i se tanca la porteria, però de cara a la porteria són molt efectives. Igual Cristina que vea. Joan, Cristina, Pere, Sara. Se'n va, vol anar-se'n.
Bueno, ara... Ara s'enganya, sí. no hi ha una altra cosa perquè ha tornat a fer l'1 contra 1 i acaba soltant un passe que no tenia cap sentit, no anava dirigit a cap jugadora, damunt un passe bombejat, una pèrdua de balón, tot arregla, vamos. Pues ara Ximo Fillol demana 3 morts a falta de 3 minutets, algo més de 3 minutets per a que acabi esta primera part, que l'Alcúdia està dins del partit, no serà anat encara, no sé si a lo llarg del partit se n'anirà, perquè amb la mano, igual com en tu dius esport, no pots firmar en el descans el que va passar en la represa, no? Però anem a veure què és el que ocorre. De moment, l'Alcúdia està portant bé, ha tingut un batxe en aquesta expulsió que s'era anat de 2 o 3 gols el Benetusser, però pareix que ha tornat de nou als seus orígens i a estar dins del partit. Anem a veure què és el que passa. Sí, l'entrenador del Benetusser ha demanat també molt ben demanat el desmort, els dos que han demanat tant abans Eduardo Escartí com ara el Benetusser, perquè el partit estava un poquiniu trencat, de carrera per amunt, carrera per avall, i era el moment això, de parar les xores, de dir-los que queden 4 minutets, algo menys de 4 minutets, que van guanyant de 3, i que el que tenen que fer ara és acabar de xores 2 minuts tranquil·les, acabar manejant el baló, i en aquest moment com a entrenador ho dius, jo no vull anar-me'n de més, però tampoc vull anar-me'n de menys, saps? Acabem de xugar aquests 2 minuts, nosaltres fem un gol de 2, ells que facin un gol de 2, però xuguem tranquil·les i que no se mouen baix al cap. I anar-te'n al descanso en una diferència de 3 golets. Sí, 3-2-3 seria el que voldran el Benetusser, anar al descans. Sí, però això era moment de parar-les i que acabaran aquests 4 minuts xugant a balonmano, manejant la pilota com ara estem veient. I això, i tranquil·litzar el partit, que el test corre a favor d'elles, que són les que van guanyant. Per ahí estan jugant i circulant el baló, el conjunt local, una i altra vegada, però quan s'alça tira. Quina jugada s'han marcat. Ahí està. El que diem, no? Xou tranquil·les dalt, manegem la pilota, treballem l'atac i al final ha hagut un passe que no ha sigut molt bo al pivot perquè anava molt tal, molt bombejat, però que com estava sol i estava ben manejat l'atac, ha acabat agarrant-la i ficant el 12-8 al marcador. Pues Anna, havia la pivot... No, pèrdua de l'Alcúdia són el que et pot matar un partit, Pasqual. Les pèrdues... Havíem dit que és un partit que no havien hagut moltes pèrdues, i perquè en el moment en què hi haguem perdut, l'equip que menys en faig és el que se va quedar darrere. El que més errors faig, això serà el que... I això està sentenciat. Es quedarà sense la copa. Està sentenciat. I la que ve ara al pivot... No passa al pivot i 7 metres. Molt bé, ha fet un encreuament, la central, en un amago a Maria, la lateral, i se l'acaba donant al pivot. Bueno, defensa interior de l'Alcúdia, 7 metres clars. I ahir anirà Maria... Cuidao, perquè pot pujar un 13-8 al marcador i obrir ja una distància important. Sí, pues... Importantíssima parada. Pues... Carmina! Importantíssima parada de Carmina per no deixar aquesta distància de 5 en el marcador. La portera d'Enguera que està convertint-se en la jugadora de la final. Sí, un equip d'aquest nivell sense porter no estaria en aquest nivell, bàsicament. No, el porter era el 25% i tu com a entrenador i com a jugador ho saps. Bueno, nova pèrdua, ho han dit abans, les pèrdues poden matar l'Alcúdia i el gol que no ha pujat en el penalti ha pujat ara. Les pèrdues estan matant l'Alcúdia en aquests últims minuts. Perquè les transicions són molt ràpides, Xavi? Sí, busquen passes difícils, sense haver manejat la pilota, busquen un passe al pivot ràpid en simplement 2 passes, sense moure les jugadores, i la defensa està formada i per tant té les de guanyar. Tu al pivot l'has de buscar després d'haver manejat l'equip, d'haver treballat, d'haver mogut totes les jugadores, i llavors quan pots buscar els huecos, o bé pel pivot o la jugadora que siga. Però clar, si tu vols un xoc directe, doncs porta això, no? Porta a errors de passe i a que la defensa pugui anticipar-se i tallar aquesta pilota. Ahí està Sara. I en els peus ha parat ara la portera Carol. De nou ahí se'n van, totes a l'atac. I veurà la targeta d'Eduard Escartí perquè està protestant de forma molt airosa. I, clar, els àrbitres tampoc poden contentir-ho d'això, no?
Però està molt enfadat, Eduardo Cartí, Bueno, a voltes també, quan vas perdent i veus que te sent mal partit, pues, no, és més la ràbia de veure que te sent estan anant que l'enfado de lo que ha passat, perquè ha sigut la puja de contraatac, Maria ha tingut que frenar, no ho sé, la veritat. Però ell demana una falta que jo crec que existís, No, jo sé, no, reclamava uns passos de Maria, realment no sé si els ha fet o no, perquè estava veient el global, no?, del contraatac, però bueno, però... És més, jo com te dic, era més la impotència de veure que te se'n estaven anant del Benetússer que passos en si. Bueno, arribem al descans en un 8-13. Què pot passar, Xavi? Què pot passar? A veure, el Benetússer ho té de moment molt de cara i per part del Benetússer el que té que fer és eixir la segona part a continuar jugant tranquil·lament, a moure el baló, a deixar que els minuts vagin passant i que aquesta diferència se mantinga i esperar que l'Alcúdia es posi un poquit més nerviós i les seues pèrdues les acaben condenant una volta més. Per part de l'Alcúdia el que té que fer és, sobretot, no posar-se nervioses, saber que el partit és molt llarg. Han vist en els dos minuts com se n'han anat quatre baix i han tornat a posar-se a dos, han tornat a posar-se dins del partit. Per tant, no posar-se nervioses i intentar poquet a poquet fer que aquesta distància se quede en dos o tres gols i tindre opcions, no?, de remuntar aquest partit. En el comentari tècnic de Xavi Cucarella, nosaltres ens anem a fer una xiuleta pausa i en tornar us escoltem en aquesta recta final, en la segona part, tot el que acorrega així. Era el pavelló municipal de Benetússer. Una pausa i tornem. Saludem de nou des del pavelló municipal de Benetússer quan arranca l'encontre entre el Benetússer i l'Alcúdia. Si algú s'ha incorporat tard en la primera part, ha acabat 13-8 a favor del conjunt local. I que ens acompanya en aquesta retransmissió Xavi Cucarella en els comentaris tècnics, entrenador, exjugador de balonmano, millor que ningú, per a fer aquests comentaris d'aquesta gran final que estem oferint-los el grup Rivera Televisió Horta i València, quan juga per part de l'Alcúdia. Allà estava Beatriz, que entre dos ha fet un placatge i ha anat i li fa falta. Però bueno, Xavi, 30 minutets. Es queda. Aixina Pasqual, bones una altra volta a tots els espectadors. Comença la segona part en un marcador favorable al Benetússer per a 13-8, com has dit, un avantatge que tenen que saber gestionar i un avantatge que l'Alcúdia ha d'intentar, pues, poquet a poquet, en el pas dels temps, reduint. I ahí està el primer gol per a l'Alcúdia, el 13-9. Mos queda una segona part molt, molt emocionant, perquè està clar que l'Alcúdia va eixir a per tot, va eixir a per el partit. No el té perdut encara, ni molt menys, perquè en balonmano 4-5 gols es poden remuntar tranquil·lament, però no pot fer molts fallos, no pot fer moltes pèrdues perquè el Benetússer no se'n vagi en el marcador més, que sí que ja seria insalvable. El balón que ha anat ara al palo. I en aquesta segona part ha començat diferent a la primera, que en la primera ha començat marcant el Benetússer i en aquesta segona ha començat marcant l'Alcúdia. Així era, en la primera sempre era molt igualat, en el 1-1, el 2-2, però sempre el gol de davant sempre el posava el Benetússer per posar-se per davant i l'Alcúdia era el que acabava empatant. De moment, pues, acabem de començar, però bueno, el primer gol de l'Alcúdia ara ataca per a poder fer un segon gol en aquesta segona part i anar-se'n al 13-10, ara tornar-se a posar a 3 golets. I el que diem, Pasqual, l'Alcúdia té que jugar molt tranquil, d'emmenejar molt la pilota. Ahí està el gol d'Eva. El gol d'Eva en el seu llançament des de 9 metres, 13-10. N'hi ha final, Pasqual, n'hi ha final. Sí, que hi ha final. El braç d'Eva Piera que comença a funcionar així al pavelló municipal de Benetússer. I no sé si té alguns problemes, Carmina, però ha posat la tercera portera en joc. Eduardo Escartí. Andrea, baix d'espals. Tu... Ahí està, bueno, llançament al travesser.
Y no va a ir de la Alcudia, no va a ir del Tarragona, Pascual. Que es, bueno, es lo que te, ¿no? Es el equipo que entrene cada día, al que porte cada el, semana. El equipo que saques ahí todos los días a la semana. Y aprofite también para enviarlos una salutación a todos los chores del Tarragona Handball. Yo faccio pues, también este, Xavi. Y lo que diem, la Alcudia eixita per totes, eixit molt clavat, saben que no podía permitirse el final de primera part que ha fet en pèrdues, en imprecisions, en xoc individual. I bueno, de moment això les ha fet, pues això, tornar-se a clavar dins del partit. I ahí està, bueno, la recuperació. Pues, 11-13, amb un parcial de 3-0. Així és. En els tres primers minuts, 3-0 per l'Alcúdia, que les tornen a posar a igualar el marcador, igualar dos gols per baix, però en balonmano ja ens entenem, el que diem, una distància d'un o dos gols, es tindre el marcador igualat, i el Benetusser té que reaccionar, se li ha anat tota l'avantatge que tenia, se li ha anat en un momentet. Acaba definint la de sempre per a elles. Acaba definint Maria. Pareix que s'havia fet mal, però ja està correguets ahí. Bueno, pues ahí está, 14-11, del 3. Pascual, volia comentar una coseta que has dit antes. Carmina ha fet molt bona primera part, la portera de l'Alcúdia, i comentaves que si s'havia fet mal. Venia lesionat en Tarragona, venia lesionat el braç. En la semifinal va tindre que abandonar la porteria antes d'arribar al descans. Per això, nosaltres la setmana passada també el partit, a mitjan segona part també, després d'un llançament, d'una parada, doncs va demanar el canvi per a reservar-se, no? Per no fer-se més mal i reservar-se a esta final. Però, molt bé. Bueno, la jugada que s'ha marcat ara ve a rumbau. Xavi, perdona per tallar-te. Sí, no, no. Però valia la pena. Sí, n'hi ha temps per parlar de la portera, perquè te volia comentar una cosa d'Andrea, però hem vist el que tu dius, la Xua, moviment de l'Alcúdia, de jugar en equip, de moure la pilota, acaben en un gol i una exclusió per al Benetusser. Benetusser en una menys, si ha sigut important tant per al Benetusser, que han marcat la diferència dels gols, ara tindria que ser-ho per a l'Alcúdia per aconseguir acabar d'igualar el marcador. Doncs anem a veure si es produeix així, i li tornem pràcticament la mateixa carta, paguem la mateixa moneda. Com llança, Xavi. Sí, sí. Ahí dona igual ser uno... La trajectòria a l'altre palo en l'aire. Per a llançaor dona igual ser uno menos que dos menos. Si t'alces bé, si tens la distància per a fer els passos, la defensa se queda en 6 metres, que no eixa a bloquejar, que no eixa a molestar, i entonces tu tens l'espai i el temps necessari per a botar i llançar, a un llançaor és molt difícil parar-li un tir. No, no. Com ara, és el que estem dient. Ve en carrera, té distància, marca els temps, acaba en l'aire. Sí, la deixen en l'aire. La defensa no eixa a tocar, no eixa a molestar. Per tant, has corregut, has votat a gust, fas un llançament a gust, tens totes les de guanyar. Pues tornem a estar de dos. Ahí está. Ahí se arriba a robar ara Noé. Falta que entre Noé. Cuidado, que s'ha fet mal ara, s'ha pogut fer mal la jugada del Benetusser. Sí, o sigui el número 7. Sí, l'ara, la 7. Sí. Pues ara, mira, aprofitem, Pascual, que estem en el desparat. Lo que diem d'Andrea, no? Molt bon partit de Carmina en la primera part, venia a tocar, venia a lesionar la setmana passada. Va eixir Andrea, tant a l'Alcúdia, i puc dir que vaig tindre l'honor que va jugar uns minuts també en el Tarragona amb nosaltres, perquè per una lesió també de la meva portera en aquest cas, i la segona no estava, no podia estar, i jo me la quedava per l'equip. Dius que Carmina és la que porta el pes en la porteria, però Andrea és una portera com la Copa d'un Pino. Doncs hi haurà que donar-li minutets i que agarre confiança en l'equip, i ja està. Pascual, és una portera molt joveneta i és el futur de la porteria d'Alcúdia, te puc assegurar, perquè n'hi ha molta portera ahí. Diguem-te tu, m'ho crec. Bueno, i esta xiqueta ara davant de la portera, què ha fet? 2 minuts. Bueno, l'Alcúdia ara no ha pogut, el que diuen, la importància dels 2 minuts, de ser una més o una menys. Ja està dit. Antes el Benetusser ho ha aprofitat i s'ha anat en el marcador i l'Alcúdia no ha pogut reduir la distància. N'hi ha que saber jugar aquests 2 minuts, perquè te fan guanyar o perdre un partit. Totalment d'acord, Xavi. Totalment d'acord que... I Maria tirant del carro. Maria Benetusser tirant del carro.
És Maria que posa el 10-13 al marcador. Queda molta cara. Esperem que no baixi els braços, que continuï l'Alcúdia en este digne partit que està fent i competint davant d'un gran equip que forma és el Benetússer. Ja és d'igualat per amunt en la lliga regular i ara que té dos o tres reforços, el primer equip és més encara. En canvi, no era més l'equip este. Sí, l'estan marcant la diferència, sobretot Maria, perquè en la porteria també està caro, li se nota. Una portera, ho hem dit antes, és molt important, però en la pista de 6 hores de camp, Maria està marcant la diferència, està portant tot el pes de l'equip en atac. Tant ella com la seva companya Sara, la 11, la jugadora 11. Sí, sí. Ahí està Cristina Rumbau, que se'n va. Bueno, però puc deixar-la anar a veure. Sí, que acabarà el llançament, que havia fet passos i tenia que tallar. No llança bé. Ara sí, perquè Ben Bot no acaba de fer els tres passos i pita antes que tire, ja desestabilitzat, però ha de ser pujar al marcador. És una acció que ha de pujar al marcador i l'àrbitre ha d'aguantar el pito. Pots esperar-se un poquetet. Sí. I si no acaba entrant, acabes pitant el golpe o acabes pitant el penal. Però què passa? Un moment que acaba el contraatac. 7 metres i 2 minuts. Deurien de ser 2 minuts també. Aixina és. Però si ve a pitar passos, no pot haver passat res. Una acció clara, un contraatac, acaba entrant dins de l'àrea, forçant el penal i tirant a la jugadora. 2 minuts claríssims. I cuidao, ara el Benetússer no se'n torna a anar, perquè podria ser puntilla. El que diem de l'acció, Pasqual, és que el pitjor rendiment, acabem d'un llançament d'Eva, que per no aguantar el pito, per no aguantar un momentiu, no ha pujat el gol al teu marcador, i acabes en un baló perdut, una jugadora expulsada i gol en contra. Doncs torna Carvina a la porteria. Sí, ha fet una bona primera part. Però està molt mal, així que deixa. I... ara recuperar-se... Com diem, és la portera referent de l'equip i bueno, i te l'estàs jugant i la posa. Jo no, és que jo no dic que una sigui millor que l'altra, però el millor... Oi! Tot li passa a la xiqueta. Tot li passa a la bona de... S'han portat una balona molt forta. Té que estar marejat segur. Que és el que dèiem abans, en el balonmano, com estàs en tensió, esta balona te la peguen pel carrer i causa terra arrollat. Així com estàs en la tensió, com estàs en calent, com estàs fent esport, doncs se rep d'una altra forma, però te l'emportes igual. Tot va a aquesta portereta. I quina part havia fet, encara que li he pegat a la cara, però això era gol. L'impacte és brutal, eh? Ahí està, la portera d'Enguera. Guanyant-se el reconeixement dels aficionats que estan en les graderies del pavelló municipal de Benetússer. Carmina, el jugador de Benetússer. El que m'estranya és que no s'ha almenys banyat un poc la cara, aunque continuï en la pista, però s'ha refrescat un poc ni o se trobarà bé. Està riguent-se, però després quantes ja l'he volat, Xavi. Quantar ahí, en ese remot que no ha pogut arreplegar Cristina. Tant una cosa, altra parada, és la segona. Tres parades a Pérez amb dos dits. Sí. La balona l'ha posat més en el partit, ha dit la pare com siga, però a partir d'ara he de treure sol. És el que passa, que l'equip confia en ella, Xavi, i està motivat. Fa dos parades amb la que acaba de fer. Correcte. Jo no dic que l'altra xiqueta siga millor o pitjor. Sí, en cap moment. És una bona portera, és una bona portera, però l'equip està al redor de Carvina. I després, a veure, les coses són com són. Jo ho he dit, la portera referent de l'equip és Carmina, porta molts anys en la porteria, és molt, molt bona portera, i Andrea és molt joveneta. Entonces, què passa també? Quan Andrea eixix, baixa una pressió de que té que fer-ho bé, que hi ha una portera a qui n'hi ha que suplir, i això a voltes costa. I que intenta equivocar-se lo mínim. I clar, i això a voltes costa. Andrea la setmana passada, bé,
en un partit amistós molt bonic, intens, també en equips de lliga com l'Ascó, que també estava, però és un amistós, no tens la pressió que tens en una final, no, no. I va traure la portera que ella porta, i que serà, que és joveneta i s'ha de fer. Mira. Bueno. I Carmina demostra perquè és la portera referent actualment de l'equip. I ja està. Demostra perquè és la portera actual de l'equip. Quina balona, quina parada ha fet ara Carmina. Andrea en la semifinal, que es va lesionar Carmina, ja va fer un bon partit i és una bona portereta. Ahí va. Ara estava bé, era Eva la que tenia que haver acabat entrant, penetrava molt bé entre 1-2, tenia l'espai i tenia la possibilitat de tirar, al final ha passat a l'extrem i, bueno, continua l'Alcúdia, portem un minut i sense gols i tot en l'aire, Pasqual, tot en l'aire, ara són les porteres, les protagonistes d'un equip i de l'altre. Són les porteres les protagonistes d'esta final, en la segona part. Falta en atac, molt ben provoca. S'ha tirat damunt de Cristina. Ara són les porteres les que són protagonistes en l'encontre. I ahí està Eduardo Escartí, rodant. Baló per a Bea, està per a Eva Piera, la de l'Alcúdia, que juguen de nou. Circulen el baló una i altra vegada, hi va Cristina, i hi ha falta. Bea. Ahí està Eva. Bueno, bona l'acció. Jo no ho entenc. Jo no ho entenc. Ara era més entenible que parar el temps, però abans el que diem, has parat abans el temps, no havia donat el gol d'Eva i havia acabat en un penalti després del Benetusser i l'expulsió. A vegades tenia que esperar a veure què passa. A veure què passa. Que bé el passe i la portera novament. Són en la segona part de les porteres. I ara si vol... Passos? Si vol xular, se'n metes xula perquè ha sigut agafar el jugador de la camisa, eh? Sí. Ara no pites, vosaltres que pitar 100 metres. Cuidado que s'estan posant nerviosos els xocs d'Alcúdia. I això no és bo. Això no és bo perquè pot fer que se'n vagin del partit, que vinguin les pèrdues i que s'acabi la final. És que ja havia deixat la jugada aquesta que l'ha parat el porter, però és que estaven agafant la de la camiseta. Xiu les 7 metres i au. A voltes... Ara el que no ho ha fet ha sigut Pau Pont. Cristina està molt nerviosa, esperem que això no se reproduïga. Mira-la, està ahí encarant-se la xoa. Quan volia córrer, aquella l'havia portat per davant i se l'havia portat. I estava dient-li si no ho havia vist. Però n'hi ha dos àrbitres. Bueno, recupera l'Alcúdia i Cristina, que ara se vol minxar el món. No, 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 que acaba de marcar. Eixa és la casta. La via de casta. Sí. Ahí a Pugore, la veterana Cristina Rumbau, que ha travessat tota la pista de punta a punta per a posar el 18-14. Això és un gol de ràbia. Sí, estàvem dient-ho, està encarant-se en la xua hora, ve d'encarar-se en l'àrbit. És un bon moment que te pot eixir bé o te pot eixir mal. En este cas ha eixit bé. I bueno, ara marca el Benetusser. Portàvem quasi 10 minuts sense gols, només en parades i parades de les porteres. Pasqual, continua la final, més emoció impossible. 15 minuts. 15 minuts, queda un món per davant encara. A veure, els dos equips estan ara amb molta tensió, eh? I l'equip que més que aconseguiga tranquil·litzar-se i no anar-se'n del partit a altres coses d'àrbits i d'altre equip, s'emportarà això. Bueno, doncs dos canvis ara, anem a veure. La que trobi un poquet d'ull que no acaba de despertar és a Noé, a la dorsal número 21, que per a mi és una boníssima jugadora. Sí, no està podent des de l'extrem entrar a finalitzar. I mi que m'agrada a mi. Bueno, Sara ha agarrat ara un poc la batuta, el Benetús era sentat a Maria, que portava uns minuts que estava en les trifurques estes en Cristina, ara la que portarà la batuta de l'atac és Sara, la jugadora número 11. Sí, i bona tiraora. Sí, bona tiraora, i l'ara, la 7, serà la que mourà, la central Sara, la que mourà tot l'equip en atac.
Carmina, nova parada de Carmina y dos minutos. Mira, això lo que estem dient que no pot ser, Pasqual, están perdent els nervis y se les escapará la final per ahí. No, pero también los árbitros tienen que ser un poco más coherentes, Xavi. Sí, sí. Porque tienen de todo y sí. Están a y estás a 200 pulsaciones. Pero a veces también, si vols esperarte, igual cuando vos pararos, muy tarde ya. Y eso es muy difícil, no, Pasqual. Pero al costado de ella lo que tenéis que decir es: tranquiliza. No, tranquiliza, que no compliques la vida, que acabaré tú. Y ambiente la ducha. No tirarla de primeres, no. Sino haber parlat primero amb elles y intentar tranquilizarles. Este jugando una final, no estoy jugando un partido. Exacto. Que es muy diferente. Exacto. Sí, así todo va al límite, va todo. Claro. Qué buen gol ahora. Bon gol ahora desde el extremo de Carla. Carla, sí, muy bien ahora. Y el Benetuser, cuidado, porque se va 20-14 para los nuestros espectadores. 20-14 fuera del Benetuser. Y es un momento clau. Es un momento donde la Alcúdia torna a hacer esta distancia un poquito más chicutiva o el Benetuser pot sentenciar el partido. A partir de ahora ya pesen, ¿eh? En terreno peligroso, ¿no? Eso, el marcador es terreno peligroso ahora. A favor de Alcúdia, claro, a favor del Benetuser es terreno favorable y claro, todo lo que ellos volen. Todo lo que tire y venga, vos. Vamos a ver si no aperta ahora el balón. El conjunto de Eduardo Escartí. Balón para... En golpe para la Alcúdia, ahí está Eva Piera. Alcúdia que está jugando en uno menos, recordemos, por la expulsión... De una de las dos jugadores y el gol. Ahí está. Cristina Rumbau. Durante esos detalles. De buena jugadora, sí, al pabellón municipal de Benetúser. 15 de 5. Guanya el conjunt local. Una Alcúdia que. Que ve Sara. Que ve Sara. Va bien, no está María en la pista, es Sara la que portará la batuta y bueno, ha fet un amago de pase para acabar entrante ya entre 1-2, amb fuerza, amb potencia. Y tienes que ser más contundente y ahora la jugadora de l'Alcúdia a l'hora de defender. Eh? La defensora, l'extrem, l'exterior, la defensora exterior ha d'anar a tancar per ajudar a la lateral, perquè t'entra un tren, t'entra un tren en carrera. I tu els àrbitres que parar-la siga com siga. Clar, el 1 contra 1 és per a ella, per a l'atacant, que sap el que vol fer i que ve en carrera. Bueno, segueix el partit, 21-15, a favor del Benetúser, ataca l'Alcúdia, que recupera la jugadora expulsada. 6 contra 6 dins de la pista, s'ha contrasat amb les porteres. I a veure, és el moment d'intentar-ho. Cristina és la que està... Bueno, s'activa gol, així. Passa Cristina al pivot. Gol treballat. Marca Cristina. Bon passe de Cristina, Maria Teresa i Pacadins. Bueno, de 5, continua l'avantatge de 5 per al Benetúser. A falta de 12 minuts per a que això acabi. Sí. Important que l'Alcúdia continua peleant, continua treballant perquè no se li vagi al Benetúser, eh? No baixa braços. No, no. Mira, una mixta a Sara, sabent que no està Maria i és ella. Immediatament una defensa individual a Sara per intentar treure-la del camp i que el Benetúser perga aquesta base de la jugadora que està portant l'equip ara. Però jo crec que s'arriba aquesta mixta tard, perquè sabia el perill que portava Eduardo, sabia el perill que portava aquesta jugada. Vegem que el Benetúser li està costant i mira, immediatament canvi en l'equip, clar. Te fan la mixta a Sara, que és la que està portant-ho, i en seguida pues traca Maria també. I ja està, i Pacadís Maria. I ja està. És que pots tirar d'aquests jugadores, el Alcúdia no pot tirar d'aquests jugadores, Xavi. Hem tingut un... L'Alcúdia ho ha vist, és Sara la que està traient això endavant, no estava Maria, li faig la mixta, li costa, immediatament l'altre entrenador ha tret a Maria i diu, doncs tu me traus a una i jo te poso a una altra. I tu no pots treure més del que tens en el cap, doncs s'aguantes del que tens. Correcte, mira, moment per recordar-ho, no? Les lesions de l'Alcúdia i la lesió de Núria Magraner, una jugadora que ha estat en divisió d'honor. Molt important. Una jugadora que ha estat en el Canyamelar, precisament ha sigut companya de moltes d'elles en divisió d'honor i que avui no pot disputar esta final. I l'Alcúdia ho nota, és una baixa molt important per l'equip. Sí, Núria Magraner li dona a aquest equip de l'Alcúdia moltes coses. Moltes coses dona. La bona de Núria.
li dona llançament exterior, li dona mobilitat, li dona tranquil·litat en atac, que és el que estem dient, que ara pot acusar l'Alcudi en pèrdues, sinó li dona la tranquil·litat, el saber jugar en la pista. I li dona molta estabilitat a l'equip, Núria Magraner. Bueno, a més, és una jugadora que tots els partits marca 6, 7, 8 gols, que això és molt important per a una jugadora. Bueno, pues anem a veure que falten 11 minuts per a que això acabi i a veure com s'acaba. Jo crec que tindria que canviar molt el partit per a que el Veretúcer no guanyarà la final. Sí, no. A veure, no podem dir res, que en 11 minuts el balonmano, 6 gols són remontables perfectament en 10 minuts, però havia canviat molt els dos equips, uno a menos que i l'altre a més. Que tindria que canviar la dinàmica del partit, és el que t'anava a comentar. A veure, jo vinc tota la vida del club de l'Alcúdia, ojalà guanyaren, inclús ha entrenat a jugadors d'elles i a la mateixa Núria Magraner, que parlàvem de quan era xicoteu, la vam ensenyar i traure a jugar a balonmano i me la vaig emportar a l'Alcúdia de cadete, però en la que tinc un carinyo molt especial, però com a entrenador i veig la dinàmica del partit és per al Benetusser. La dinàmica del partit és per al Benetusser, no s'han posat nervioses, continuen jugant, i si continuen jugant tenen una distància molt còmoda, que és molt complicada de... El ritme no l'han baixat. Això, que la dinàmica és ve del Benetusser i el primer que tindria que mirar és això, que ells deixaran de tenir una dinàmica de xoc bona. I mentre no sigui així, mal ho tindrà l'Alcúdia. Però lluitaran, això sí. Sí, això és important, no?, que competisquen fins a l'últim minut a Xina. Bueno... Ja són 23 de 6. El que estem dient, continuaran, ho intentaran fins al final. Sí, si es perd, perdre per el menys gols possibles. Sí, anem ara en doble mixta. Una a Sara i l'altra a Carla... A Lara, perdona, a la central Lara, que havien dit que és la que mou la pilota del Benetusser en atac. Veurem el que tarda l'entrenador en treure Maria una altra volta a la pista. Quin pas havia ficat a l'art més bo, tot i que no l'ha pogut agarrar la pivot. I el contraatac de l'Alcúdia, que feia minuts que no veiem els contraatacs de l'Alcúdia. El contraatac que va a Xavi va a la gàbia, eh? Igual Cristina que veia les dues germanetes quan agarren el valor en la contra. El que hem dit en el principi del partit és un dels punts forts de l'Alcúdia i no estava podent eixir el contraatac, no ho tenia. Bueno, s'arrimen, falta en atac, jo a veure... Possible falta en atac ara de la lateral. És el que es queixa, i n'hi ha falta en atac, però és el que es queixa l'entrenador. A més, no són... són detalls. No, pèrdua, a veure el contraatac novament de l'Alcúdia. Cuidao que hi la portera, molt bé, la toca dins. Bueno, altre... 23 de 9, 8 minuts. Parlàvem de dinàmiques. Parlem de dinàmiques i això, no? Això és el que tenia que fer, que la dinàmica canviara un poc. Pues bueno, Xavi, que falta 8 minuts perquè això acabi. Queda molt de partit encara, eh? I ara la distància baixa de 5, que psicològicament és un factor important. Així ja ha tret a Maria a la pista, l'entrenador del Benetusser, diu, s'ha acabat. No vull que se me'n vagi. Està Maria en la pista, anem a veure. Sense aquests dos jo hauria volgut a veure el Benetusser. Sí, no... Ara s'ha enganyat, ara sí que s'ha enganyat l'àrbit, perquè havia perdut l'ara la pilota, Celia anava a treure el contraatac i ha donat una pilota molt rara, molt rara. Hauríem esmorzant, que hem parlat amb gent de balonmano, que els àrbits ja estan molt... molta arregla és per aquesta zona, no? I els que venen de fora són els que paguen el pato. Passius, té que haver llançament ràpid, per tant, Pasqual, jo aposta que tira Maria. Tu com ho veus? Jo també. A veure... Ahí ho tenim. Ahí ho tenim. El bo és que no ha sigut un bon llançament, però... Però el que diguem, no? Són coses que se saben. Saps qui és la bona de l'equip? I per tant, és la seva responsabilitat també jugar-se-la. Bueno, van passar 3 minuts. Anem a veure si un altre gol posaria dins del partit.
Bueno, això no es pot tirar. Havia fet bo el moviment pel pivot també havia arrastrat a la defensa perquè tinguera un tir, però se li ha anat el llançament. I tens mort demanar pel Benetusser, sí. Per intentar parlar, no, esta dinàmica que diem, no, que tenia que canviar i havia perdut un poc el Benetusser. De quatre gols guanya el Benetusser. I per ahir diuen que si cas l'àrbitre a mi, hi ha hagut detalls des d'àrbitres que no m'ha... És una final, és molt difícil el que vulguem, són dos àrbitres, però hi ha hagut detalls que no m'han agradat ni d'un ni de l'altre. I m'han dit que són una parella de bons àrbits, eh? Sí, però jo, però moltes voltes t'equivoques, moltes voltes també saber que tens a l'equip filial, no? I amb jugadors del seu primer equip de divisió d'honor, pues, vulguis o no, fa pesar un poquiniu, no? Aunque no vulguis o aunque no te dones compte, però saps quin equip, no? Que, com, de pes tens i això a voltes... A voltes no ajuda, tampoc. No ajuda, no. Bueno, pues es reprendrá el partit. 23 de nou, Pasqual, 7 minuts, 4 gols, un món. Un món. Ara hem de 6. Ara són de 4. Han rebaixat a dos golets la diferència. Set metros, sí. Molt bé la pivot, però sobretot molt bé Lara en atac, manejant la pilota, fent un passe sense mirar al pivot i donant-li aquesta opció de superioritat, no? I de tir. Serà ella mateixa la que l'intentarà. Sí, ahí va Lara. Segon penalti que para Carmina. Dos reparats ja, eh? Per això dic que és una jugadora que marca la sí. Seva... actuació en el contra. És un dels pilars de l'Alcúdia, els pilars. I ho sap l'equip. Ell juga a tota hora, se'n va Eva per l'extrem. Hi ha que circular. Havia manejat molt bé ara l'Alcúdia el balon d'atac, sí. Havia fet una bona transició ràpida amb els seus encreuaments, buscant també les superioritats, i ha llançat bé Eva, però bueno, ha estat la portera Carol que està fent molt bona segona part, igual que Carmina. Però com a Carmina li tens que col·locar bé el valor si no li posa a ti. Però tornem a 5. 24-9 a favor del Benetusser. Està... Cuidado, passos. Bueno, queden 5 minuts, diferència de 5. Benetusser s'ha tornat a sentar un poquiniu, no vol que se li escape això. I ara sí que l'Alcúdia té que anar per totes. Que bé Eva ara. Pues de 4 torna el tir d'Eva. I a voltes jo crec que aquesta jugadora en el braç que té tindria que intentar més coses. Que llançar més, sí. Claro, Xavi. Una jugada que estem parlant de molta experiència perquè són... No anem a dir-ho, però molt, molt veterana. Sí, molt veterana. La més veterana de l'equip, junta a Cristina. Eva Piera, Pasqual, com a anècdota, te contaré que... Cuida, espera, ara que ve. Que ve Lara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per al Benetusser, 25-20, manteix a distància de 5 gols. Doncs com te deia Pasqual, com a anècdota, en Eva Piera, estem al 2018, al 2003-2004, vaig ser entrenadora d'ella en l'Alcúdia mateixa, i estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes, i ja era de les veteranes de l'equip, i continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve Lara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per al Benetusser, 25-20, manteix a distància de 5 gols. Doncs com te deia Pasqual, com a anècdota, en Eva Piera,
Estem al 2018, al 2003-2004 vaig ser entrenador d'ella en l'Alcúdia mateixa i estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté a distància de 5 gols. Doncs contaria Pasqual com a anècdota en Eva Piera. Estem al 2018, al 2003-2004 vaig ser entrenador d'ella en l'Alcúdia mateixa i estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté a distància de 5 gols. Doncs contaria Pasqual com a anècdota en Eva Piera. Estem al 2018, al 2003-2004 vaig ser entrenador d'ella en l'Alcúdia mateixa i estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté a distància de 5 gols. En l'Alcúdia mateixa. I estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté a distància de 5 gols. En l'Alcúdia mateixa. I estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté a distància de 5 gols. En l'Alcúdia mateixa. I estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté a distància de 5 gols. En l'Alcúdia mateixa. I estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté a distància de 5 gols. En l'Alcúdia mateixa i estem parlant ja de fa 13-14 anys i així continuen les pistes i ja era de les veteranes de l'equip i continuen les pistes i continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté a distància de 5 gols.
en l'Alcúdia mateixa. Estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté la mateixa distància de 5 gols. En l'Alcúdia mateixa, estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté la mateixa distància de 5 gols. En l'Alcúdia mateixa, estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté la mateixa distància de 5 gols. En l'Alcúdia mateixa, estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté la mateixa distància de 5 gols. En l'Alcúdia mateixa, estem parlant ja de fa 13-14 anys. I així continuen les pistes. I ja era de les veteranes de l'equip. I continuen les pistes. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20, manté. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però el passe va al lloc contrari, que està el pivot. I nou gol per el Benetússer, 25-20. I continua seguint la veterana de l'equip este. Ara que ve. Que ve l'Ara una altra volta, eh? Com li ha deixat el passe sense mirar. La defensa està pendent de la seva carrera, però
Pase va al lloc contrari, aquí está el pivot. Y si no, gol para el Benetús, el 25-20. Veteranes del equipo. Y continúan las pistes. Y continúan, yo sé que la veterana. Del equipo este. Ahora que ve. Que ve Lara una otra vuelta, el pase sin mirar. La defensa está pendiente de la segunda carrera, pero el pase va al lloc contrari, aquí está el pivot. Y no gol para el Benetús, el 25-20.